Hola, molt bona tarda, amigues i amics viatgers. Benvingudes i benvinguts ja al 18è programa d'aquesta temporada 2024-25 i al mateix temps el 12è i últim viatge a l'altre d'aquesta temporada 24-25. Oh. Sí, bueno, a poc a poc. Avui comptem amb la Marina Carbonell, el control tècnic. Molt bona tarda, Marina. Bona tarda. Preparada per l'últim programa? Sí. Absolutament. I també avui sí, la Míriam Bucendo. Molt ben tornada, Míriam. Gràcies. Jo també faig els meus viatges per aquí a prop. Sí, l'experiència la tens completa, vamos, sí. Totalment. Sí, bé, una mica trista. Bueno, trista i contenta, no? Perquè és allò quan acaben les coses... Bueno, acaba però no acaba, o sigui, és un stand-by. És un descans. És un descans, que també per hem de fer apologia del descans en aquest programa. Renovar energies i agafar noves idees. Exacte. Totalment. Però és allò que dius, quan acaba algú, dius, estic contenta per lo que ha sigut, no? Però trista perquè s'ha acabat. Nosaltres estem molt contents d'haver-te tingut. Ja moltes gràcies. Crec que ja ho has notat, però per si de cas que quedi clar. Bé, i qui us parla? Jo mateix, en Felip Querol. Moltes gràcies per acompanyar-nos a un viatge en el qual us oferim una mirada empàtica, un punt de vista humà, feminista, comprensiu i sobretot obert per tal d'entendre aquest viatge a l'altra manera de pensar, de viure i d'existir, amb una clara intenció d'entendre, respectar i acceptar o no aquella actitud i aquell comportament en aquell context i aquella situació diferents i determinades, perquè diem que cada persona és un món, però és que cada món és molt diferent i cada cultura té les seves peculiaritats i tradicions i el seu tarannà. Què serà? I amb aquest últim què serà, i aquest últim ball d'aquesta temporada, mai més ben dit, ens falten només les espelmes, sembla un concert, doncs començarem el que avui no seran les pistes, sinó avui seran unes preguntes que potser ens hem de formular quan arriben aquestes dates, o potser una mica abans, perquè potser una miqueta tard. Però sí, t'anava a dir, normalment la gent té més seny, no com jo, que encara no sé ni què faré demà, però de normal la gent ja fa uns mesos que sap més o menys on anirà aquest estiu. Si hi ha gent com nosaltres, o com tu dius, com tu, o com per exemple jo, doncs potser entre tots fem un brainstorming d'aquests, una pluja d'idees, i potser tenim alguna idea que algú li pugui servir, no? Però bé, ja sabeu què fareu aquest estiu? Teniu pensat a algun lloc o encara no heu decidit? Jo no. Jo estic... no sé. Ja dic que sobre la marxa. Exacte, sobre la marxa. Cada setmana decidiré una mica què és de la meva vida. Bé, si no ho heu decidit, potser és el moment de fer-ho, i per si en cas no ho heu fet i no teniu ganes, en aquest programa us direm algunes propostes. Que us agraden? Bé, que no us agraden? Doncs també, no passa res. Sí, però escolteu aquestes entrevistes perquè són superinteressants i ens porten... Bueno, ara veureu. Una paraula, no?, com diu el Felip, que està de moda, que m'ha agradat, això, que l'escoltarem durant el programa. Ho pots dir, no passa res, És que digue-ho tu, que l'has escrit tu. Això en majúscula i m'agrada molt. Bueno, experiències, no? Ja no es fan viatges, ara es fan experiències. No, ara es fan experiències. Hem de viure experiències per formar records, i aquests records, com la paraula diu, recordar-los en positiu i per carregar piles i totes aquestes coses que són necessàries. Totalment. Doncs bé, avui parlarem d'experiències. Que no s'acabi, però el que passa és que sí que s'acaba. Sí, però la persona a la que entrevistarem ara jo crec que voldria que no s'acabés l'estiu, perquè deu ser quan més feina fan, no? Bueno. Okay. Deixa'm que ho dubti. No, sí, evidentment sí. Home, fan durant tot l'any, Exacte, jo crec que quan arriben aquestes dates, si no ho han fet ja, això és com la selectivitat. Si no ho has fet fins ara, vull dir, l'espau... Jo és que com vaig estudiar el cap de setmana d'abans, és que sóc un mal exemple per decidir coses i fer coses. No feu cas, no l'escolteu. Exacte, no. Les meves recomanacions de tempos de la vida no són bones. Dona, alguna cosa hauràs fet bé, no et preocupis. Bé, doncs després d'aquest que no s'acabi, tenim el gust d'escoltar una entrevista que hem fet amb el director de màrqueting d'experiències, la paraula aquesta que li ha agradat a la Míriam, de l'Agència Catalana de Turisme. Són ja les 8:06 i bé, arrenquem ara, com dèiem, el bloc d'entrevistes i ho fem amb ell. Escoltem-lo. Molt bona tarda, Damià Serrano, moltes gràcies per atendre'ns a l'últim programa del viatge a l'altre d'aquesta temporada. Bé, com a director d'experiències de l'Agència Catalana de Turisme, tenim algunes preguntes per fer-li. La primera seria, ens parlava una mica d'experiències, no? Què seria exactament aquestes experiències? A què es refereix exactament? Bé, bona tarda a tothom.
gràcies per convidar-me al programa i, atenent una mica la teva pregunta, les experiències és aquell moment de trobada entre el que viatja, el visitant, i el que l'acull, que bé són empreses, o bé són els residents, o bé són persones, no?, que darrere doncs, tenim un negoci turístic o que gestionem un recurs turístic. Aquest moment de trobada és el moment on passa la màgia del turisme, és l'experiència, és el moment on ens ve el somriure perquè estem de vacances i és el moment del gaudir, no?, el moment de realitzar-nos, de sentir coses, no? I quan parlem d'experiències poden ser moltíssimes coses, però normalment intentem definir-ho a partir d'unes característiques que tindrà una bona experiència, no? Una bona experiència, per una banda, ha de tindre un element d'aprenentatge. D'una bona experiència n'hem d'aprendre coses, oi? Quan anem a un celler, per exemple, una experiència seria el fer una visita a un celler. Segur que d'allí en sortim, no?, com hem après a fer vi, no?, com es fa el vi, no?, que és potser més complex del que potser ens pensàvem, o potser és més senzill del que ens pensàvem. Però també hi ha doncs, els moments emocionals, no? L'experiència vol dir apel·lar a les nostres emocions. El turisme és emoció, no, fons. I per tant també hi ha una part emocional molt important que una experiència inclou. Una experiència, al marge de poder aprendre coses i que tingui aquest moment emocional, també és un moment on realment les persones també hi ha un retrobament, no? Moltes vegades cada cop s'apel·la més a una experiència immersiva, amb acompanyant, compartida, d'alguna manera, no?, que és el que volem fer sentir-nos. Ha de tindre aquell moment uau, diguem, aquell moment que no te l'esperes. No? I que després recordaràs sempre, no?, per dir-ho així. Sí, i que després quedes amb els amics, no?, dius, l'altre dia i sabeu què? Sempre destaquem un moment que a vegades no són moments com molt espectaculars, potser són moments molt senzills, moments molt introspectius, un moment que et quedes davant d'una mar immensa, amb una platja, o senzillament aquell dinar fantàstic amb aquella companyia meravellosa, no?, d'estiu. Doncs aquestes són, quan parlem d'experiències, són moltes de les coses que hem d'associar amb això. O sigui, alguna cosa per compartir amb algú que en principi estimes o que tens molt bona relació i que després, evidentment, recordaràs i amb molt bons records, amb un bon sentit de boca, per dir-ho així. No sé si podria concretar una mica més en quines diferències d'experiències se centren en aquestes tendències o aquestes propostes que tenen? Bé, si parlem de tendències, és a dir, cap on anem en el món del turisme, quines són les propostes que estan tenint més èxit, les que tenen menys èxit. Hi ha una tendència una mica global, que és el de que els turistes, a diferència de fa uns anys, intenten viatjar amb un propòsit. Els visitants, quan viatgem, intentem que el viatge que fem anem a un lloc per conèixer un entorn, per conèixer una gent i fins i tot, si podem i volem, integrar-nos una miqueta. Això és un aspecte que durant molts anys, amb un model de turisme que ja que deixem mica en mica enrere, no existia. No? Nosaltres érem més com a espectadors del que passava quan anàvem a una destinació. Ens posàvem sota el sol, ens passejàvem i veiem què és el que passava en aquella destinació, però poc interactuàvem. No? I enguany una de les tendències que cada cop és més és aquest element d'implicar-se, no? D'alguna manera. Per tant, hi ha moltes experiències que aposten per conèixer els productes agroalimentaris locals, els plats, les receptes, el cuinar amb gent del lloc, el poder participar en activitats esportives, que també cada cop som més actius i també volem que en el lloc on anem poder practicar el nostre esport, ja sigui la bicicleta, ja sigui el senderisme, el trekking, per tant, també fent-nos aquesta integració amb activitats d'àmbit esportiu, també és un àmbit molt de tendència. I aquí després hi ha gustos, no? Hi ha persones que, tot i viatjar amb aquest propòsit, prefereixen una tendència que és en l'àmbit de la muntanya, surt molt amb força i això ha quedat després d'aquest període tan lleig, tan fosc com va ser la Covid, de fer experiències vinculades amb el wellness, amb el cuidar-se un mateix i a cuidar el seu entorn, per tant, les visites als espais naturals, en moments de solitud, moments de tranquil·litat, moments de slow, de poder conèixer tradicions d'àmbit d'un lloc a nivell cultural, també estan tenint un ressorgit molt interessant en aquests últims temps. Clar. I de totes aquestes, de tota aquesta varietat, quina seria la que més, diríem, destacaria o despuntaria?
parlar de Catalunya, que és el que nosaltres treballem, és complicat de poder dir-te una única o una que destaca per damunt de les restes, perquè la nostra varietat és tan gran a nivell de propostes que ben bé qualsevol d'elles podria estar a davant, no? A nivell de la que potser té més demanda. No podem obviar que tenim tota una línia de litoral amb la platja com a gran al·licient i gran reclam internacional, i aquesta segueix sent-hi, però cada cop més les propostes que estan al voltant de l'àmbit del turisme nàutic doncs han posat molt de valor recentment. Per tant, la gent ve i busca aquestes activitats o estacions nàutiques de Catalunya per poder practicar esports de vela lleugera, de caia, que això és una tendència a l'àmbit de costa molt més interessant de la que fa uns anys teníem. Jo no sé si això de la Copa Amèrica ha tingut és el que cert anava a efecte, preguntar, no? de l'any passat, no? Sí. Clar, sí, evidentment. Sí, segurament, no? Que ha tingut una certa influència, no? Per reactivar-nos d'alguna manera en aquest país que malauradament potser mirem massa d'esquena a la costa, no? I per tant aquí hi ha una tendència. Hi ha la tendència gastro, molt, i sobretot en gent també jove, no? De poder anar a conèixer i a provar aquells restaurants que són de tendència. Això és molt hipster, però continua sent, i aquest any encara més, molt remarcat per a molta gent. Recordeu que estem en una generació bastant selfie, i per tant això també està molt de moda i molt compartit, i això passa sobretot en zones urbanes, i no només Barcelona, però també en altres ciutats del país, que van apareixent tendències noves a nivell de restauració que la gent vol conèixer. I aquí la nostra preocupació és tirar-los del restaurant cap als llocs on es produeixen allò que mengen al restaurant. Per tant, esperem que aquest any el Benvingut a Pagès, que és un esdeveniment que fem de cara a la tardor, sigui un èxit, perquè també les persones puguin conèixer no només els restaurants on van a dinar o a sopar o tindre aquesta experiència, sinó també després qui són els elaboradors que hi ha darrere, no? De tots aquests productes, els pagesos, els ramaders. I la matèria primera que també és importantíssima, suposo, de quilòmetre zero, de proximitat, evidentment. Sí, estem celebrant la Regió Mundial de la Gastronomia 2025. Catalunya ha tingut aquesta distinció, és una cosa gran, que ens hagin donat una distinció d'aquest nivell, no? Regió mundial, mundial de la gastronomia, vull dir que aquí tenim els millors cuiners del món, tenim molta suma d'estrella Michelin, però és que darrere de tot això hi ha tota una cultura de cuina catalana tradicional, espectacular, que molts de nosaltres no la coneixem, que està allí, que està en risc de perdre's, i que d'alguna manera o altra entre tots podem i hem de poder-nos-hi apropar per defensar-la, perquè és un element molt identitari nostre. Perquè, a més, de cara als visitants és superexòtic. Una bona cassola de conill, per exemple, això per molts que ens visiten pot ser un plat extraordinari, com de la mateixa manera que nosaltres en podem trobar un plat extraordinari a Indonèsia o a Vietnam. I això és quelcom que hem de posar en valor, i un any com la Regió Mundial de la Gastronomia és un any que ens obre la porta a que quan expliquem qui som ho fem també a través del plat, i amb les visitants que ens venen intentar ensenyar que Catalunya té aquesta riquesa gastronòmica. Per tant, segur aquest any hem de remarcar la tendència de la gastronomia. Clar, això està molt bé, les experiències estan superbé, però a mi m'agradaria també parlar una mica de situacions, no? De localitzacions, per dir-ho així. Està clar que Barcelona, la ciutat de Barcelona, o les ciutats són una de les zones que tenen més èxit en aquest sentit, que reben més turistes, per dir-ho així, però a part d'això, si haguéssim de fer una proposta una mica més, diguem, descentralitzada, quina seria? Mira, jo us convido a que tots els oients apostin pel Gran Tour de Catalunya. El Gran Tour de Catalunya és, si no ho coneixeu, jo us convido que entreu a la web del Gran Tour de Catalunya, que és molt fàcil, podeu posar en qualsevol buscador, sortirà de forma ràpida, i és un itinerari que recorre tot Catalunya en 5 grans trams, que ho pots fer-ho en una setmana, o bé si tens temps, en uns llargs 20 dies, dels quals et permet conèixer els principals icones turístics del país, però també la gran descoberta del rerepaís. I és una cosa que estem impulsant des de l'Agència Catalana de Turisme ja fa uns anys, amb la col·laboració de moltíssimes empreses que hi col·laboren, que tenen penjades a nivell de continguts totes les experiències, i a través d'aquest recorregut pots anar reconeixent diferents àmbits, pots fer-ho fins i tot, en la web, la informació, són llistes de música que estan inspirades en el tram en què un recorre, vull dir que estan ambientades per musicòlegs
perquè intentin connectar entre l'espai sensorial del que es veu amb el que s'escolta, amb experiències no gastronòmiques. Hi ha una proposta de gamificació molt xula que es podeu descarregar i que podeu jugar i acumular punts perquè en les oficines de turisme que aneu passant pel camí doncs us puguin també donar uns premis. I potser és la meva recomanació d'aquest estiu és fer un molt gran tour de Catalunya. Que fort, molt bé, molt bé. També m'agradaria posarem una miqueta més seriós ara, si li sembla, no per res personal ni molt menys, però clar, parlàvem una mica de tota aquesta recepció de gent que ve de fora, parlàvem de Catalunya a nivell mundial, no? per la cultura, per la gastronomia, etc. Clar, últimament ja està sobre la taula diferents tipus de diàleg. Un, per exemple, és el model de turisme que estem buscant. Per vostè, quin seria el millor tipus de turisme, el model idíl·lic que hauríem d'aconseguir? No hi ha un únic model turístic per Catalunya. No pot haver-hi. Catalunya és tan variada a nivell de proposta de destinació turística que un model únic no ens funcionaria. Hi ha moltes realitats i molt diferents. No és el mateix Barcelona ciutat que una àrea de la Vall d'Aran, ni del Pirineu de Catalunya, ni el Delta de l'Ebre, ni una ciutat com Solsona. Per tant, requereix una visió més complexa, és a dir, complexa, i per tant requereix també una resposta a nivell de gestió de les destinacions a Catalunya doncs també adequada en cada un dels llocs. Això és fonamental que tots ho tinguem en compte. No tot és Barcelona, ni tot Catalunya, ni tot Barcelona és Catalunya. Per tant, hi ha aspectes que per cada un d'ells requereixen un seguit d'actuacions, no? I el govern estan intentant, tant els municipals com els d'àmbit de la Generalitat, intentant fer un seguit de regulacions, especialment amb el tema d'allotjament, per poder d'alguna manera posar unes normes de convivència entre el turista i el turista, que en zones de Catalunya hi ha una relació que francament no és la que hauria de ser, s'ha de treballar en aquest sentit, i aquestes relacions que s'estableixen amb els llocs de Catalunya no existeixen, al contrari, que a vegades el més militant també pot ser millor. Però, en tot cas, la idea global, quan parlem del model turístic, en general, els que estem, o ja sigui en temes de màrqueting, o ja sigui treballant el nostre dia a dia a peu del canó, és intentar fer un millor turisme, deixar enrere el concepte de més turisme és millor turisme, sinó que el millor turisme segurament apel·la més a uns indicadors que centren més en la qualitat i en la millora de la qualitat de vida dels nostres ciutadans, que no pas senzillament el d'omplir i omplir i omplir, perquè d'aquesta manera tampoc ens porta a ningú lloc. Clar. I ja també, per acabar, una pregunta també bastant important. Darrerament el govern ha donat llum verda a l'ampliació de l'aeroport. Suposo que estarà a favor per atreure el turisme, però quina és la seva opinió, si puc preguntar? La meva opinió és bastant rellevant, en tant en quant com a tècnic de l'Agència Catalana de Turisme és un aspecte, diguéssim, que es decideix en l'àmbit de les polítiques públiques, en aquest cas, i la Generalitat ha manifestat el seu punt de vista sobre l'aeroport, per tant, aquí poca cosa a poder comentar. A seques, així ja està. Vale, perfecte. Doncs no sé si té alguna cosa més a fer. Ah, sí, mira, m'agradaria anar una mica més lúdic, Si mirem per xarxes hi ha diferents propostes per dir-ho així, rànquings de llocs de Catalunya. En una en concret, que es diu Uri Jiménez, comença pel top 10 i acaba amb el primer, i diu així: el 10, Sitges, el 9, Girona, el 8, Congost de Mont-rebei, el 7, Besalú, el 6, Pedraforca, el 5, Vall de Núria, el 4, Montserrat, el 3, Delta de l'Ebre, el 2, Aigüestortes i Sant Maurici, i acabem amb el primer lloc, que en aquest cas és Cap de Creus i Cadaqués. Què en pensa? Està d'acord? Faria algun canvi? S'ha deixat algun important? Això és a gust de cadascú de nosaltres, oi? El poder fer aquest rànquing. Jo és que tots estic molt ben cuidadets i avui parlo en qualitat de director de màrqueting i turisme a Catalunya i em costa molt de poder-me mullar perquè saps que dic alguna cosa, d'aquí un moment tindré unes quantes trucades d'internet que jo estic posant taus de localització en el número 5 i no en el número 1. Per tant, número 1 Catalunya. Ah, ja està. Doncs, Damià Serrano, moltíssimes gràcies pel seu temps i un plaer, de veritat.
Que vagi molt bé l'estiu. Una abraçada. Gràcies per l'interès, bon estiu a tothom. Y vivir volando, volando junto a ti. Doncs després del Damià, d'una part més formal, no, d'aquest turisme a Catalunya, passem a alguna més internacional, perquè ahir vaig quedar, no me la vaig trobar de casualitat pel carrer, vaig quedar També amb ella. m'estranya, perquè tu trobes amb tothom. Bueno, me la vaig trobar a un concert de- fa un parell de setmanes i li vaig dir, ostres, parlarem tu i Et jo. necessito. Exacte. Ella és la Rocío Jiménez Martínez, és una madrilenya enamorada de Barcelona, fincada a la capital de Catalunya, fundadora de Vivac Viajes des del 2018 i porta viatjant sola des dels 23 anys i, a més, acompanyant a persones i creant viatges i experiències des de fa més de 15. Amant de la Índia, del busseig, dels Himalaies i, sobretot, de les experiències i de la gent autèntica. Són les 8:23 de la tarda i escoltem a la Rocío. Hola, ¿cómo estáis? Muy bien. Estamos acostumbrados quizá a las agencias de viajes tradicionales, pero tú tienes un concepto diferente entre tus manos. Cuéntanos un poquito, ¿cuál es tu proyecto? Bueno, pues lo primero, muchas gracias por invitarme a comentar este tema que me gusta tanto y me apasiona tanto. Y bueno, creo que ahora es un momento donde todo el mundo está intentando, no solo en el tema viajes, sino en la vida en general, salirse un poco de lo establecido, de lo que siempre hemos hecho. Entonces, bueno, creo que al turismo también le llegó la hora de Un lavado de cara. un lavado de cara, porque todos sabemos que tenemos un gran problema con el turismo de manera muy extendida, no solamente aquí en Cataluña, sino en Barcelona más En concreto. sí. Pero bueno, sí que es verdad que creo que ha llegado la hora de hacer viajes de otra manera, de hacer viajes que explotemos un poco menos lo súper explotado, Más respetuosos. más respetuosos y además de una manera donde conectes más con la gente local y con las costumbres locales, que no es tanto el irte a una zona del país que no va nadie, sino es más el interés que tienes en dejar de viajar tan cómodo. Exacto. ¿No? En el llego me lo hacen todo, Exacto. ¿no? Hago la foto y me voy. Sí, porque además en el tipo de viaje que yo creo, que son viajes en grupo, viajes bastante reducidos, donde no son grupos muy grandes y donde se premia la lentitud. El disfrute, El ¿no? disfrute, el sí. camino, porque me parece muy interesante darte cuenta de las distancias reales que hay de los lugares, porque claro, si ya cogemos un avión y en 8 horas estamos en el otro lado del mundo y luego llegas allí, te coges otro avión interno, vas a la otra punta, Claro, no y te en das media hora cuenta, ya no te del das país cuenta, no lo vives. y aparte no te das cuenta, energéticamente yo creo que al cuerpo es como si te estuvieras llevando una parte de tu vida normal allá. Claro. Y es muy interesante bajar un poco revoluciones y decir, oye, ¿y si a lo mejor voy a entender más este país? Si es que lo que nos interesa es entender el Exacto. país, que ojo, hay que No también... consumirlo. Exacto, porque luego, oye, yo respeto todo. Y si tú quieres ir allí para hacerte la foto y decir que has estado allí, yo ahí no voy a meter. Pero el tipo de viaje que yo Claro, creo, no con no con mi proyecto. Mi proyecto, mi ¿Cómo se llama, mi agencia perdona? se llama Vivac Viajes. Va más de vamos a llegar al lugar y vamos a tomarnos el tiempo en descubrir el lugar. Y a lo mejor descubrir el lugar es pasear y pararte a tomar un café y hablar con las personas y de repente, pues por ejemplo Nepal, que es un viaje que sale mucho y que ahora lo estoy haciendo un montón, pues hay muchas maneras de hacer un trekking, hay muchas maneras de programar un viaje a Nepal. Puedes programar un viaje a Nepal y en vez de hacer un trek súper rápido para llegar al lugar, hacer la foto y bajarte, pues caminas un poco menos cada día, lo haces un poco más sencillo, te quedas más en lugares que son un poco menos cómodos, ¿no? Porque tanto buscar los hoteles que, pues vamos a buscar todo, que el agua caliente, no sé qué. Claro, hay un mínimo que queremos todos cuando viajamos, pero fíjate que es muy curioso porque luego tú no te acuerdas de esas cosas cuando vuelves de un viaje, ¿a que no? No. ¿Tú te acuerdas de la esencia del país, o tú de te la acuerdas, comida? sí, o de repente de aquel día que, joder, ese día nos quedamos y la ducha estaba afuera y venían, y no sé, y cogías el agua del río y Claro. la potabilizabas y entonces subía. ¿Tú te acuerdas de esas cosas? De las No de cosas una que eran mala sensación de haberte duchado con agua fría, sino de la experiencia. Exacto, porque completa. salir un poco de la comodidad es lo que nos hace aprender a reconocernos de nuevo. Sí. Y en un viaje y en cualquier... Es un poco, yo creo que se puede aplicar un poco a todo. Y a mí me gusta mucho llevarlo a los viajes porque sí que cuando vienes conmigo el itinerario está planeado
tú ya sabes lo que vas a hacer, lógicamente, pero está muy abierto a que puedan pasar cosas, a que de repente, no sé, pues... Sí, conozcáis una familia del lugar y decidáis comer con ellos. Exacto, día, ¿sabes? Es una experiencia. Exacto. Y además, otra cosa que me parece muy atractiva de este viaje es que cuando vienes conmigo hay mucho tiempo libre donde hay un montón de opciones que hacer, pero tú decides qué hacer, ¿no? Es como, es tu viaje, esto es lo que puedes hacer, pero ¿qué te apetece a ti hoy, no? Es como, yo entiendo... Que no está cerrado como esos cruceros, ¿no? De llegas, visita, mátame eso, por favor. Pero claro, eso es muy guay porque de repente conectas con alguien del grupo. Luego tengo mucha gente, ¿no?, que me pregunta, ¿y la gente que va a tus viajes se conocen, no se conocen, la edad? Normalmente la gente no se conoce porque tú ya sabes también que ahora hay mucho el no coincido con gente para viajar. Exacto, O no coincido con gente para viajar al destino que yo quiero ir. A mí me encanta hacer trekking y a mi amiga no la saques de la playa y de el la mojito. playa. Exacto. Entonces es muy interesante. Esa soy yo. Claro. Oye, que muy bien también, ¿eh? Un mojito de vez en cuando. Pero, bueno, tenemos aquí un poco de música, Sí, de fondo. música de fondo. También es interesante que conozcas, ya el viaje en sí es un filtro, ¿no? Voy mucho a la India también, entonces antes de empezar el programa me decías, bueno, pero a ver, sitios de verano, ¿no? Que decíamos, sitios de verano. Entonces, es un filtro también el destino que tienes para la gente con la que vas a ir. Claro. Y hablando de lo de sitios de verano, luego también, ¿no?, estos destinos que son un poco de o los amas o los odias, Sí, ¿no? sí, Dirás sí, tú, sí, yo sí. creo. La India es el típico sitio que dices, no, es que lo amo o lo odio, pero yo hago muchas veces una pregunta que es, ¿pero cuándo has ido a la India? Por ejemplo, ¿cómo has ido? Claro. No, es que fui el 12 de agosto y me fui a Rajasthan. 12 de agosto, Rajasthan, desierto, 60 grados. 60 grados, ni las moscas sobreviven fuera, ¿sabes? Claro, entonces, Y tú creyendo que vas a hacer tu viaje Claro. de inspiración personal. Oye, y te digo una cosa, hay gente que aún así vuelve y dice, me lo he pasado increíble, pero es normal que, Claro. que tengas que tener un poco de cabeza. No todo sirve. Es como decir a alguien que se vaya a Sevilla el 15 de agosto a hacer una maratón en Sevilla. Ya, Pues no es que, es- pues no anda es. que no hay gente que viene aquí a España a las vacaciones, tía, y eligen unas cosas rarísimas que digo, no, pero es que eso no se nos ocurriría en la vida. Claro. O vienen en febrero y se vienen en pantalón corto pensando que en- aquí es el que hace Caribe, calor, claro, hay que... ¿no? Hay que estudiar bien los Hay que lugares donde estudiarlo, se va, en exacto, qué momento se exacto. va. Entonces, bueno, yo desde aquí un consejito, si hace algo práctico, yo la India, ya sé que hay mucha gente que solo tiene vacaciones en verano, o sea que esto también Sí. hay que tenerlo en cuenta, pero hay zonas. Tienes la Claro. zona de los Himalayas indios, que no la conoce nadie, que es el pequeño Tíbet, que se llama Ladakh, y eso guay. es un paraíso, eso no lo conoce nadie, y hace fresquito. Claro que Y es si quieres ir a la India montaña, en agosto, sí, hay ves a esa sitios, zona. exacto. Oye, me quiero ir a Nepal a hacer un trek en junio. No, te va a llover muchísimo, es peligrosísimo hacerte un trek. Puedes ir a Nepal, pero no Pero te puedes no hacer ir el trek, exacto. claro. ¿No? Hay como cosas así. Entonces, época mejor para ir a India, pues a partir de noviembre, diciembre, enero, febrero es un mes maravilloso, hasta marzo, por ahí abril ya empieza a pegar un calor que alucinas. Esa época es maravillosa, vacaciones de Navidad, maravilloso. Época para ir a Nepal, siempre primavera y otoño para hacer trek. Vale. Primavera hasta mayo. Además, hay una cosa que tampoco sabe nadie. Cuando eso empieza a caer agua, aparte de que es muy peligroso, se llena todo de sanguijuelas. Ay, claro, lleno, claro, lleno, claro. lleno. Entonces tú estás haciendo un trek Y te empiezan a y te chupar la empiezan a sangre. chupar. Y la gente, ay, Dios mío, yo no, es que No vuelvo, claro, no vuelvo porque has vuelvo. venido cuando no tocaba. Exacto. Entonces, bueno, consejitos, si queréis ir a hacer un trek en Nepal en abril. De hecho, al Everest solo se puede subir en abril. Ah, Que no lo también hay sabía. mucha controversia con eso. No, porque, claro, hay esas fotos, no vamos a entrar en que está sobreexplotado, Sí, masificado. masificado, pero es verdad que solo se puede subir en abril y solo en una ventana de tiempo claro. de clima. Claro. Entonces la gente está esperando y cuando hay un día que se puede subir, pum, para arriba. Va todo el mundo ahí Va como, todo el mundo. vamos. Exacto. Así que bueno, eso es un poco consejitos. Si luego queréis ir a Nepal, para mí la mejor época siempre es finales de octubre para hacer trek. Octubre, noviembre, que empieza a hacer un poco más de frío, pero te aseguras el sol, por ejemplo. Vale, o sea, hay frío pero sol, ¿no? Frío por el sol. Y yo te aseguro que cuando estás ahí a 5.000 metros de altitud, Prefieres el sol. vamos, prefieres el sol a la lluvia 1000 veces y te abrigas y bueno, pues ya está. Así Vas que tirándole. sí. Y a nivel o sea, que en nuestro programa nos gusta mucho hacer esta pregunta. O sea, Venga. ¿cuál es la primera sensación que tuviste cuando llegaste por primera vez a la India? Porque tú has estado un montón de Un montón veces. de veces. A ver, cuéntanos un poquito, Mira, ¿cuál fue tu primera sensación? Y ahora después de
no sé cuántas veces que has ido. 6 años seguidos, casi 7 creo Pues ya. ya ves. Sí. Pues ¿cuál es ese quizá prejuicio que tenías antes de llegar? ¿Cómo se te rompió seguramente, ¿no? Y cómo ha sido esta relación tuya con el país. Venga, pues os cuento algo que me parece bastante curioso porque no sé si vosotros sois capaces de ir al momento primero donde llegasteis la primera vez a un lugar y cómo físicamente, o sea, las carreteras, los edificios se veían diferentes a cómo los ves después. Total. Como la primera vez que vine a Varna. Yo puedo irme ahora mismo mentalmente a Lesseps la primera vez que me bajé en Varna y no lo veo igual que si voy ahora. Es que sí, es una sensación que lo ves como si estuvieras desde arriba, incluso la primera vez que no ves entiendes un lugar. nada, no sabes dónde estás, ¿no? Sí. Y es muy curioso porque esa capacidad, yo siempre digo, yo tengo esa capacidad de irme atrás y estar en India y no reconocer India como la reconozco ahora, ¿no? Entonces recuerdo que la primera vez que fui al sur, que todo el mundo dice que es un poco más fácil. Yo soy una enamorada del norte porque es como donde está lo bestia. La esencia La pura. esencia, pero recuerdo, tía, muy gracioso, recuerdo salir del aeropuerto, creo que fue en Kerala, salí del aeropuerto y en vez de, como una persona un poco, ¿no? De decir, pues me cojo un taxi que me lleve a... No, dije, no, me cogí 3 autobuses locales para hacer, no sé, 15 kilómetros, que tardé 3 horas. Y entonces iba con mi expareja, iba con él, fuimos los dos juntos. Yo me monté en aquel autobús que estaba lleno de personas, pero cuando te digo lleno era a reventar. A reventar, sobre todo muchas mujeres con saris, con colores. Y estaban tan sorprendidos, porque esto era el año 2018, estaban tan sorprendidos de ver a occidentales. Ellos dicen blancos, ¿eh? O sea, yo digo blanco, pero porque ellos nos denominan así. O ver a gente occidental. No paraban de tocarme la nariz, de tocarme el pelo, de reírse. Íbamos tan apretados, a mí me entró tal ataque de risa. Me entró tal ataque de risa dentro de los autobuses, de la incongruencia, de lo absurdo de ir tan apretados, que no me hacía falta ni engancharme al porque es que no me caía, tía. Y me estaban tocando, riéndose, las mujeres se escondían con la mano, se tapaban la cara, jajaja, me señalaban, claro, yo pensé, ¿esto qué es? Pero esta gente maravillosa, ¿qué es esto? ¿Sabes? Qué felicidad todo el mundo de repente, ¿qué es esto? ¿No? Yo... Y recuerdo, pues no sé el tiempo que me pasé riéndome, pero muchísimo tiempo. Venga a reírme, y no me acuerdo de decirle a Noa, pero me estoy partiendo el culo, o sea, qué divertido esto. Y eso es lo que para mí fue la India, nada más bajar. Yo te aseguro que hay mucha gente que a lo mejor piensa que agobio, pero no sé, me pilló por ahí, conecté. Me dio esa energía súper positiva de la inocencia. Yo lo que veía era una inocencia en la gente mirándonos, una curiosidad, y ya se iban como acercando, ¿y a dónde vais? Y te preguntaban algo y jajaja, y se reían. Digo, y esta gente la quiero abrazar a todos. Claro. Te lo juro. Y esa sensación sigue en ti después de absolutamente. 7 años. Absolutamente. Yo me bajo en Delhi y se me ponen los pelos de punta. Qué bonito, tía. Te lo juro. Porque además pienso, vale, ya estoy en el país donde todo puede pasar. O sea, es como que de repente entras en un Kit Kat de no reglas, no... la mentalidad que tenemos aquí ya no sirve allí para bien y para mal, pero si lo juegas es muy divertido. Mira, el otro día, y te pongo un ejemplo, vi un vídeo en Bombay, ¿vale? Bombay, en India. Esto para que entendáis un poco cómo son los indios, ¿eh? Como no son capaces de hacer que no piten, ellos están todo el rato pitando la carrera. Es verdad, el típico vídeo que hemos visto todos, ¿no? Que no hay carriles, que no... Todo el mundo horrible, además, horrible, pues lo que han hecho es, tú fíjate, el propio gobierno, o sea, juega con ellos. O sea, es que es así. Han puesto un cartel en los semáforos donde ponía, si pitas, el contador, hay un contador donde pone los segundos que falta para que se ponga en verde, vuelve a empezar. ¡Oh, no! O sea, qué bueno, es un juego. Es que la India es un juego. Furor. Es que es un juego, tía, pura. Es un juego. Entonces tú ves el vídeo donde la gente, aparte no leen, son impacientes, además no pueden, no leen. Wow. Entonces tú les ves que están pitando y miran el contador y se miran unos a otros como diciendo... Porque está otra vez, o sea, 10, 9, 8, 45 segundos y todos en plan, pero esto es. Entonces ya de repente ves a uno que señala, se empiezan a dar cuenta y se empiezan a descojonar ellos mismos. Ya en plan, no nos hemos dado cuenta, la estamos liando nosotros mismos. Claro, pero entonces es el gobierno troleándoles. Ostras. Y ellos troleando al gobierno. Es que es eso, es troleo, India es troleo absoluto. Y la manera en que se lo toman, me pareció de una genialidad. Hacer esto, decir, a ver, yo conozco a mi población. Claro, vamos a jugar. Yo a mi población, si le digo que tienen que dejar de pitar, no lo van a hacer. Es que no lo van a hacer. No lo van a hacer porque no tienen normas en muchas cosas, ¿no? Y luego tienen normas absurdas para otras.
pues vamos a jugar con ellos. Qué bueno. Buenísimo. Qué bueno. Tío. Pues eso resume lo que es la India. Y a nivel de platos, porque tiene una... Comida. Sí, hombre, que Guau. tiene una diversidad gastronómica increíble, ¿no? Recomiéndanos 3. Así, Venga, recomiendo 3. El top La 3 dosa, para ti. la dosa. Dosa. La dosa, que es como una especie de crepe gigante. Vale. Y le meten masala de... Bueno, le meten una mezcla de patata con curry dentro, que está Vale. buenísima. Y luego un chutney de mango, que Sí. es como una salsita de mango Sí, para sí. que mojes. Eso es del sur, ¿vale? La dosa es como riquísima. El gulab jamun, Gulab jamun. que además lo puedes encontrar aquí en el Raval, hay un montón de Pues gulab mira. jamun. Son unas bolitas así chiquititas, ¿Sí? hechas como de harinas... No sé si es de harina de arroz, Vale. en almíbar. Oh, qué bueno. qué Bueno, rico. bueno. Dulcito. Dulcísimo. Pero están buenísimas, normalmente las ponen calientes con helado. Oh, Riquísimo. Gulab jamun. O sea, pruebas una y mal, porque ya lo quieres comer siempre. ya... Y mi favorito es el malai kofta. Malai kofta. Sí, el malai kofta es como unas albóndigas... Es todo vegetariano, ¿vale? Unas Vale. albóndigas... Sí, son vegetarianos Sí, en su mayoría, ¿no? En su mayoría. Muchos estados son vegetarianos. No todos, ¿eh? En el sur Ujú. son más carnívoros porque hay muchos cristianos, que esto la gente no lo Ah. sabe. Porque ahí había colonización portuguesa, hay iglesias. Ostras, no Hay sabía niño nada. Jesús. Hay niño Jesús Hay en niño India. Jesús en India, hombre, por favor, Guau. con incienso y flores alrededor, Guau, porque claro, guau. lo indianizan Claro. un poco. Claro, hay que llevarlo un poco a casa, ¿no? Hay que llevarlo un poco a... Qué bueno, sí, bueno, como aquí que es blanco. O sea, Exacto, no sé. no, aquí cada uno... Aquí cada uno es rubio, o sea, no Exacto. sé, yo creo que si existió, no fue rubio y No, blanco. seguro, seguro. Bueno, el malai kofta es como unas albóndigas... es que me cuesta mucho. ¿Sabéis en el cocido, cuando las abuelas hacían los molletes de pan? Que no Sí, sé- como una especie de buñuelo. Es como es una bola como de verduras Sí. en una salsa blanca medio dulce, Ujú. que muchas veces lo hacen con anacardos. Ah, qué bueno. Mira, eso está Mm. para chuparte los dedos. Y no pica, porque yo os estoy contando cosas que no pican Claro, mucho, porque ¿vale? ahí si no avisas, todo pica, ¿no? Mucho. Y si avisas también. Si avisas, pasan de ti, ¿no? Porque te trolean y... No, total. Dicen, sí. Y vas a la misma olla donde le han servido el de al lado, Y ¿sabes? tú, esto pica. que te cagas. O sea, y te ves ahí sudando, ¿sabes? Con el... Pero es verdad que hay ciertos platos que no pican. Y si Vale. los sabes, ¿no? Claro, ya Con vas a la- buscarlos. Exacto, los Y luego, tips para vestir en la India. Pues mira, es muy curioso porque si tú vas a Goa, por ejemplo, Ujú. yo en Goa voy vestida como en Varna. Claro, en porque verano. Goa es la zona, bueno, aquí de hecho se ha cogido en Barcelona, Goa Beach Club es mira. una fiesta, ¿no? Y Claro. al final es este rollito Sí. más Más Ibiza. música electrónica, Sí. ¿no? Las fiestas que hay ahí de trance. Es un poco como Ibiza Norte y Vale. Ibiza Sur, ¿sabes? Vale. Tienes Goa Norte, que es así, y Goa Sur, que nada, para nada, es de familiar. Vale. No lo quiero decir muy alto porque no voy a descubrir lugares. Eso es Exacto. un secreto. Solo si vais con Solo si, Vivac, solo si vais claro. con... Y ni a una... ¿Sabes los típicos sitios que dices que no sean descubiertos, por favor? Ya. No, vamos a ser un poco generosos, pero Goa Sur es totalmente diferente. El norte sí que es un poco pesado ahora mismo con fiesta, no sé qué, pero uno, al ser cristianos, tenemos Goa Norte, que es como muy de fiesta, y tenemos Goa Sur, que es más familiar, más tranquilo, pero como os decía, al ser un sitio, uno, con mucho más turismo desde hace muchos Ajá. años, y que Goa, desde el 1970, ya era cuna de Una la psicodelia. Claro, no, sí, he visto vídeos de alguna amiga que ha estado y la verdad es que Ojo, me río yo de las fiestas de psicotrance de aquí de Y en Barcelona. los 70, que mira cómo estábamos aquí. Ya, aquí nada, Claro, exacto, aquí, o sea, imagínate cómo estábamos aquí. ahí cara a la está. pared castigadas. Exacto, o estábamos. sea, allí ya además iba muchísima burguesía de todo el mundo Qué sabiendo fuerte. lo que había ahí, entonces claro, Goa está mucho más tranquilo. Luego, si te vas al norte, que es bastante más religioso, más hinduista profundo, bueno, pues yo recomiendo, por ejemplo, por respeto ya no solo a la cultura del país, que me parece que sí, debe ser ya que así, vas a un lugar, es ¿no? porque tú también vas a estar más cómoda, ¿no? Es pues intentar llevar la rodilla tapada y Los los hombros, hombros ¿no? o con un sari. Es verdad que últimamente se han relajado bastante, Ujú. también porque ellos se han relajado bastante, no solo a cara al turismo, sino se han flexibilizado. Con su propia Sí, población, sí, ¿no? Sí, sí. Bueno, está Y bien. además tenemos una carta muy buena. Yo no sé si el concepto racismo positivo está aceptado, estoy un poco out de esto, ¿eh? Sí, bueno, se hola. usa a veces, ¿no? Sí, quizás no lo llamemos así, llamémosle como pues tener un poco de privilegio, el privilegio, Claro, el privilegio, occidental, ¿vale? sí. Vamos a llamarlo así, que también está bajando, gracias a Dios, porque claro, allí es que tía, es que hay Se gente que volcaban a se saco volcaban en a el saco, turista. porque
para ellos de verdad, pensad que ahora hay mucha comunicación, hay mucho internet, pero cuando yo empecé a ir ahí, que no hace tanto, pero Ya. 2018 ha cambiado mucho, la historia. Sí, Había gente, y aún hay gente, que no ha visto una persona occidental jamás. ya. Entonces tiene una curiosidad brutal de, pero ¿tú cuántos novios tienes? ¿Pero tú cuántos años tienes? ¿Estás casada? Claro, todo. Lo quieren saber todo de ti, de tu No lo vida, de entienden. cómo vivimos aquí. Claro, es como, pero No hay- ¿cómo puede ya. ser que no estés casada con esta edad? ¿O cómo puede ser? Entonces, bueno, hay muchísima inocencia, muchísima curiosidad, pero a lo que iba es, se ha tranquilizado mucho en ciertos lugares, pero me parece interesante, pues eso, cubrirte un poquito. Si no los indios ya te van a mirar igualmente. Chica o chico, da igual. Vale, Si eres sí. un chico con pelo largo y tatuajes, te van Te a ir van a a- tocar el tatuaje y a ver qué es eso y por qué, dónde lo has hecho y cómo molas y, Ya, ¿no? ya, Como, ya, "Guau, ya. mis amigos". Más es muy curioso, tía, porque es una cosa que nos hace un montón de gracia. Te piden un montón de selfies, pero muchos selfies. Muchos. Y a veces te piden selfies con tu propio teléfono. Que digo, Pero que si me lo quedo yo. Claro, no tiene sentido, pero es el punto de hacerse una foto de con hacerse un una foto. occidental. Sí, muy heavy. Qué fuerte, sí, sí. Y bueno, es que yo siempre digo que cuando vayas a India dejes tu mentalidad aquí e intentes empezar de cero, porque si no vas a juzgar un montón de cosas desde tu lado y no lo vas a entender ni a disfrutar. Y No lo aparte puedes también entender. creo que India tiene un punto, ¿no? Que se ha romantizado tanto y se le ha puesto tantas expectativas como que es el lugar de que si vas ahí vas a renovar tu espiritualidad, que creo que no sé, que también hay que quitarle ese peso al país, porque es tu cosita, ¿no? Que lleves tú dentro, ¿no? Por lo que tú tengas dentro cuando llegues al país no te lo va a quitar, ¿no? Es que mira, tía, es que es muy curioso lo que estás diciendo, porque tú sabes que la espiritualidad india no te la da por el yoga que hagas, Claro, sino por lo que te vas a enfrentar a ti mismo, a tus prejuicios. Y es gente que Claro. tiene tanta alegría y tanto amor dentro de tanta mierda que a ti te explota la cabeza Ya, con esto. y no, claro, tienes que dejar aquí tu manera de entender Sí. lo que es la felicidad Sí. para poder ser feliz Sí, allí, ¿no? exacto. Digamos. Y es, por eso yo muchas veces, India es un país espiritual, es el país con más mierda del mundo, seguramente no real, Haití tiene mucha más y está muchísimo peor, porque Sí. India está empezando a ser potencia mundial y vais Sí, a verlo sí, en breve, sí. pero sí que es verdad que ves cosas muy inconcluentes, mucha basura de vez en cuando. Lo de los olores yo no lo he vivido nunca, pero hay gente que dice Sí, que yo lo huele, he escuchado que hay, no bueno, sé, supongo yo- a lo mejor cada uno sí. tiene también su sensibilidad. pero la espiritualidad de India está, y esto a lo mejor la gente me mata, pero en ver a una vaca comiendo plástico, Ya, eso es India. eso es India. ¿Y cómo puedes encontrar espiritualidad ahí? No lo sé, pero la encuentras. Es una cosa muy extraña. Ya. Y los que han viajado conmigo, que es mucha gente la que ha viajado conmigo, que yo cada año monto un viaje al Holi, al Festival de los Sí, Colores, sí. que tampoco es lo que En la gente se primavera. piensa. Es irte al templo, no te lanzas colores, te los pones en la cara, te deseas amor, felicidad. Es un día donde todo el mundo se unifica, también tienes que saber dónde ir. Claro. Te vas donde están todo el mundo haciendo rave, pues vas a terminar haciendo rave y no sé lo que va a pasar ahí. Pero si sabes dónde ir, es de las fiestas más bonitas del mundo. Y es eso, y tú te estás poniendo colores con una familia en la cara, deseándote lo mejor en la vida, y la vaca al lado está comiendo plástico. Ya. Y tú, vale, foto. Y eso, claro, Es el completo. y es la- horrible porque es una vaca comiendo plástico. O sea, ¿no? Es Ya, como- realmente es algo malo. Claro, es algo que dices, Dios mío, ¿cómo esto con lo avanzados que estamos no lo podemos evitar? Pero te juro que el otro hace tanto ruido, todo lo demás hace tanto ruido que hay un momento en que es que no puedes, o sea, tu cerebro no puede gestionar tanta información a la vez. Tanta estimulación. Tanta ¿no? estimulación. Entonces, es como cuando, no sé si te ha pasado alguna vez, ¿no? Que empiezas a ver documentales de ecología y hay un momento que tienes que Una parar. ansiedad que te No entra puedes. porque dices Sí. que no puedo luchar todas No. estas batallas. Es como acepto, dentro de lo que yo pueda hacer, no voy a tirar jamás un papel al suelo. Pero dentro de... Si claro, sí, veo que puedo dar de beber a un perrito, se lo voy a dar de beber. Si veo que puedo ayudar, no, porque son cosas que te enfrentas. Sí. Entonces, hay que estar muy preparado para India. Yo creo que eso es una chorrada. Yo creo que lo único que tienes que saber es a dónde vas. Y tú vas a saber si estás preparado o no, o si te Una vibra o vez no, una vez llegues. llegues ahí. Porque hay gente que, mira, es muy curioso. Ahora fuimos al Kumbh Mela, que es el festival hinduista más grande del mundo. ¿Mm? 400 millones de personas. Vi imágenes de Muy loco, ¿eh? una colega, Marta Galcerán, que es fotógrafa, que también estuvo este año, y la verdad Pues- es que los vídeos y las fotos que colgó, a mí se me ponían los pelos de punta. Pues es que yo tengo un montón en Insta también, por si queréis entrar y mirarlo, en el Insta de Vivac Viajes. La primera con V, la segunda con B. Es un poco Eso. complicado, pero... Y, Ya lo pondremos en... Venga, y ahí también tengo un Insta. montón de reels, de vídeos. Me llevé a 10 personas. Mm. Yo ya había estado en el medio Kumbh Mela en 2019 con una amiga, con mi amiga Merichel Martorell.
y este año decidí que quería llevarme a gente. Es un Kumbamela que solo pasa cada 12 años y más concreto pasa, no sé, cada 400 años. Sí, algo leí que era como Astrológico, especial, sí. este año era algo especial. Muy fuerte. Y no sé qué venía de todo eso que te estaba contando, pero... Que este año fuisteis a este festival sí, fuimos y tal, ahí y había una bueno, chica, ya me acuerdo, vale. había una chica que nunca había salido de Benidorm. Ostras, Y fue directa aquí. Y conectó. Y yo hablé con ella, sí, conectó. Ella lo tenía clarísimo. Yo hablé con ella y le dije, nunca has estado en India, nunca has estado en Asia. Ni tan solo en otro Ni país tan de Europa. solo en otro país de Que Europa. puedas ver alguna cosita diferente. Entonces, por eso, cuando tienes que estar preparado, bueno, mira, ella vino, se tomó sus tiempos cuando le Lo sobrepasaba, necesitaba, exactamente. Pero fue el viaje de su vida. Entonces, tú tienes que seguir un poco a tu intuición también. A mí la India me ha llamado desde que era pequeña, siempre, Claro. siempre. Y tardé un montón por cosas de la vida, porque hasta cuando en 2008 así me compré un billete, luego no pude ir. Bueno, la siempre vida la iba tenías pasando, ahí, siempre la tenías siempre. ahí, hasta que al final... Y yo me monté en un autobús y me partí del culo con la gente al minuto 2 y pensé, este sitio es para mí. Claro, es conectar. Es conectar. Entonces, más que ir preparado, lo que tienes que ir es con la mente muy abierta. Muy abierta. Pues mira, con este mensaje creo que nos vamos a despedir. Pues me de parece ti, Rocío, genial, qué porque bonito, me parece súper bonito. Así que muchísimas gracias. Y bueno, ya Muchas gracias a sabéis, vosotros. Divac Viaje. Quan queden apenas 10 minutets per les 9 de la tarda, passem directament a parlar amb l'Agnes Font, de Viatges Personalitzats B3, Viatges de Vic. Molt bona tarda, Agnes, com estàs? Moltes gràcies Bona per rebre'ns tarda. en directe. Hola, bona tarda. Què tal? Molt bé, i tu? Bé, aquí en plena temporada i bueno, esgotant les últimes places i, bueno, estant enfeinada, com sempre, amb aquestes altures mes de juny. Clar. Quines serien les tendències més buscades per aquest estiu? Bueno, les tendències aquest any són molt variades, la veritat, però ens demanen moltíssim la Xina, Vietnam, Egipte, i la Índia, Bali. És molt variat aquest any. Hi ha anys que s'enfoquen més en uns destins en concret, però aquest any la veritat és que està sent molt, molt, molt variat. Hi ha places bastant a totes les ofertes i realment ens estem trobant que la gent ens demana destins molt diferents aquest any. Diries que, per exemple, hi ha més, per dir-ho així, més demanda que altres anys? O no? És una cosa que... Sí? Sí. Potser després del Covid és el primer any que realment s'ha fet com una revifada del turisme? Mira, no. L'any després del Covid hi va haver molta, molta més demanda. No és que hagi sigut menys la demanda, sinó que hi ha demanda, però el primer any després del Covid va ser el boom, diguem. Clar, perquè la gent necessitava sortir. S'ha anat mantenint i realment doncs, tenim molta més varietat que no teníem el primer any després del Covid. No hi havia tanta varietat i estàvem més enfocats en uns destins en concret. Ara no, ara és molt més ampli, el món doncs, està totalment obert, hi ha moltes, moltes més freqüències aèries, que això ens permet doncs, més opcions. Més opcions, exacte. Hi ha alguna destinació que diguis està més demandada que altres, que no estaven tant fins ara? N'has dit moltes, però... La Xina. La Xina. Sí. Cap a l'Àsia, no? La cosa està tirant bastant cap a l'Àsia, pel que estic veient. El destí que més doncs, ens demanen, ara podríem dir que el continent més demanda és Àsia, ara mateix. Nosaltres també respectem molt el tema, o creiem bàsicament amb el tema dels destins així que puguem organitzar nosaltres, els destins tipus circuits organitzats, però que siguin reduïts. I això també, ara, a última hora, doncs, estem intentant tenim encara alguna plaça que ens va molt bé perquè la gent ens ho valora molt. Clar. Llavors, ara... Sí, perdó. No, digues, perdó. Acaba. Ara, per exemple, un destí que també ens demanen ara a última hora és Islàndia, que encara hi ha places amb algun circuit nostre organitzat amb grup reduït. És un destí que també doncs és molt
naturalesa extrema i és molt diferent a tot i la gent ens el valora molt. Clar, se'n van a refugiar de la calor que està fent aquí, no? Sí, exacte. Sí. Exactament. I són circuits que fer reduïts, la gent ens el valora i l'estem oferint. I encara queda alguna placeta, sí. Això està bé saber. Doncs mira, la cara del Felip li ha fet bastanta il·lusió, Sí, sincerament sí. A mi m'agradaria preguntar, destacar, no?, sobretot la Xina i Islàndia. Sou vosaltres els que munteu, diguem, els itineraris, els diferents llocs que la gent visita? Com ho feu? Sí. Nosaltres normalment ens agrada treballar amb el destí directament, perquè creiem que és un tipus de vacances que la gent les disfruta molt més, perquè són més personalitzades i el treballar en destí ens permet fer unes rutes molt personalitzades pel client i es viuen de manera diferent. L'experiència és molt més única. Llavors, el treballar amb el proveïdor local, de manera local, ens permet també diferenciar-nos. Clar, i també potser és com més respectuós de cara doncs, a les persones que estan allà. Exacte. Sí. Llavors ens agrada molt, creiem molt en aquest tipus de viatge, tot i que respectem les diferents tendències que pugui tenir un client, perquè cada viatge és únic i els viatges es poden viure d'una manera diferent d'un amb l'altre. Totalment. Però sí que, intentem sempre fer el viatge a mida del client, perquè ens agrada més treballar en destí. Clar, evidentment. Parlarem, perquè has dit, per destacar Islàndia i la Xina, més o menys per, diguem, 2 setmanes, que seria, diguem, ja que vas al mínim, no? De quin pressupost estaríem parlant més o menys una cosa normal, o sigui, en general? Mira, la Xina normalment s'organitza en 15 dies, un viatge de dies tot organitzat, sempre pensant en una ruta una mica diferent que les altres més convencionals. Ens en podem anar a uns 3.600, més o menys, amb l'avió, tot organitzat i amb una mitja pensió, amb un dia especial. Llavors, l'Islàndia ja és per un pressupost una mica més alt, perquè estem parlant de 12 dies i estem parlant d'uns 4.800, més o menys, 4.600. Llavors és un viatge també així que dona tota la volta a la illa i és un viatge de 12 dies. Això està molt bé. Suposo que també tindreu gent de tot, no? I potser algú ha anat i us ha dit, mira, no tinc ni idea, però vull fer algun viatge aquest estiu. Què li recomanes en aquest sentit, en aquest cas? Clar, en aquesta altura, estem al mes de juny, evidentment, la gent que no té les seves vacances programades, clar, va molt a última hora. Llavors, la gent que va a última hora també té opció. La Míriam ens està assenyalant a tots dos. Que quedi clar, que quedi constància, i és veritat, té raó. Però sí, continua, per favor, sí. Doncs també té opcions a última hora. Llavors, hi ha les ofertetes així a última hora que val la pena d'aprofitar, no? Com és ara, un Costa Rica, un Vietnam, un Egipte, un fiords noruecs. Tot això és última hora que realment val la pena d'aprofitar per la gent que no té absolutament res mirat. I de quins pressupostos estaríem parlant en aquests casos? A veure, Costa Rica, que m'interessa a mi. Costa Rica estem parlant de 3.000. Mira, molt bé. Mira, més econòmic que els altres. A Egipte estem parlant d'uns 1.500, 1.700, un Bali, per exemple. Bali també estem parlant de 2.800, 2.700. Llavors, també hi ha alguna coseta a Tailàndia, que encara hi queda alguna placeta, amb algun paquet així dinàmic que val la pena aprofitar, que ho pots tenir per 2.600, 2.400. Són viatges que van sortint i que encara hi ha opció. Clar, és el que anava a dir, em sorprèn que a aquestes altures encara hi hagi aquestes opcions, sincerament. Sí, perquè aquest any va una mica diferent. Nosaltres tenim el hàndicap, no?, que sempre jo dic, que cada any és una loteria, cada any és diferent. Llavors, cada any ens trobem amb un mercat diferent. Un any que no es trobaran places enlloc a aquestes altures, l'any passat, per exemple, a aquestes altures no hi havia pràcticament res. Aquest any sí, perquè hi ha places d'avió que estan comprades per turoperadors que ens permet encara vendre-les. Clar, poder jugar amb això, amb aquest... Poder jugar amb això per la gent que no té res. Clar, nosaltres, que estem especialitzats més a fer viatges a mida, clar,
ja hem reservat aquests viatges, ja els hem treballat de l'any passat, perquè ho fem amb molt de temps. Amb molta antelació. Molta antelació. I ja, sí, Agnès, sí que et demanaré que sigui superbreu i acabem en 30 segons. Quin diries que és el perfil que més teniu? El perfil de client que tenim nosaltres és un perfil que ens busca un viatge diferent i una mica que busca una experiència. Experiència. És la paraula que ha La paraula sortit, d'avui, d'avui? sí, La veritat. Sí. Hem d'anar adaptant les agències. Totalment. Clar, totalment. No és una agència de viatge tradicional, sinó que estem oberts a les propostes. Doncs Agnès Font, moltíssimes gràcies per tota aquesta informació, per la teva paciència d'haver-nos esperat i de veritat que passis molt bon estiu i no et cansis molt, que gràcies a tu la resta de gent pot viatjar. Moltíssimes gràcies. Gràcies a persones com vosaltres per organitzar-nos la vida una mica. Exacte. Moltes gràcies, una abraçada, que vagi molt bé. Bona tarda. Adéu. Doncs arribem ja al final del programa amb aquesta Vacaciones de Verano, amb aquesta cançó que ens convida directament a les vacances de l'estiu. I bé, arribats a aquest punt, avui no us donarem més pistes perquè no tenim un altre programa, però tornarem al setembre, ho prometem. Avui sí que us direm unes altres coses. Vols començar tu, Míriam? Vinga, us donarem les gràcies per haver-nos seguit i escoltat durant aquesta temporada. Heu de tenir molt clar que sense vosaltres doncs, tot això no té sentit i per això doncs, us volem donar aquestes gràcies. Moltes gràcies, sí. També us donem un desig. Desitgem que passeu molt bon estiu, que tingueu molt bones vacances i que ompliu el vostre temps, com hem dit avui, d'experiències viatgeres. Experiències positives i experiències que us omplin de felicitat. I finalment us convidem també a acompanyar-nos al setembre en la propera temporada del Viatge a l'Altre. Ja sabeu, com hem dit, que sense vosaltres això no té sentit. Moltíssimes gràcies també a tu, Míriam, per haver acceptat la nostra proposta. No, i a vosaltres per proposar-me compartir aquests dimarts quinzenalment a Ona Codinenca. Estic molt contenta i espero poder que la vida em permeti seguir la temporada següent. Moltes gràcies també, Marina. Sí, que si no sonaria res. Gràcies. I res, a vosaltres també. I a l'audiència, sobretot. Sobretot a l'audiència. Moltíssimes gràcies, que passeu molt bon estiu i, sobretot, disfruteu i viatgeu. Sí, bones vacances. Bones vacances.